Els pastorets són un dels clàssics catalans que representen a les festes de Nadal. Les diferents representacions es viuen amb molta tradició i passió en els diferents pobles i ciutats de Catalunya. Hi ha qui va començar fent de nen Jesús i des de llavors que ha estat vinculat als pastorets de per vida. Però, quin és l'origen dels pastorets? Com va començar tot això? He pogut parlar amb en Josep Pere Miquel, el president de la Coordinadora de Pastorets de Catalunya, perquè ens en doni tots els detalls. La Coordinadora és una entitat federativa que agrupa grups de pastorets de tot el país. En aquests moments som 70 grups de pastorets. I la Coordinadora es va formar fa 17 o 18 anys amb l'objectiu d'aglutinar aquests grups i de potenciar bàsicament 4 punts. Un és fer divulgació dels pastorets d'una manera conjunta. Un altre puntal és la formació. Volem que la gent dels grups pugui formar-se en les diferents disciplines que intervenen en un espectacle com els pastorets, des d'interpretació, a qüestions tècniques, a qüestions d'organització, qüestions de vestuari, de maquillatge, d'escenografia, de música. I després hi ha la qüestió de la investigació. Malauradament tenim poca bibliografia de pastorets, del fenomen de pastorets, i el que volem fer és obrir vies d'estudi, d'investigació d'aquest gènere, d'aquest element del país. I després la quarta pota dels objectius de la Coordinadora és ser un fòrum de relació. Es promou que la gent es conegui, que hi hagi intercanvi d'experiències. No sóc el ser excels, la força única? No sóc jo omnipotent? Ser maleïda. A baix t'enfront el tio, ton rostre en terra. Obeeix el senyor que així t'ho mana. I qui pot manar tant? Déu gran. Mentida, qui és més gran que jo? Qui? Jehovà! L'origen dels pastorets de Catalunya és molt antic. Ve arrel dels drames medievals que estaven lligats a la litúrgia de la celebració del Nadal. Abans a l'església es feien escenificacions, representacions, litúrgies molt viscudes, i per Nadal es representaven l'adoració dels pastors. Hi va haver un moment que l'Església ho va trobar fora de joc i amb un excés de disbauxa, i amb el Concili de Trento això es va aturar o es va frenar, i el costum de la gent va quedar fora de les esglésies, i d'aquí va haver certes evolucions. En alguns llocs es va seguir fent, en altres no, depèn una mica de l'eclesiàstic que hi havia en cada església. Això va anar evolucionant. L'estructura que ens ha arribat avui d'una representació teatral en un espai dedicat a teatre s'estructura més al segle XIX. Niu com la serp al tronc de l'arbre, com l'àspid nia dins la flor del cactus. L'home és meu i sols meu. A mi m'adora. Em troben els plaers, en l'or del pròxim, fent-li sentir l'enveja i la cobdícia. Troben aquells somnis deleitosos que el devora el foc de la impuresa. En un inici, els pastorets tenim notícia que eren en castellà, perquè la llengua culta que la societat tenia tibava d'autors castellans i es feien en castellà. Amb la Renaixença es va fer el canvi al català, i llavors es van fer textos nous en català o simplement la traducció del que es feia en castellà. I ara majoritàriament, tot és en català. En èpoques de dificultat, després de la guerra, els pastorets estaven prohibits per la qüestió lingüística, i és un element que ha sabut mantenir la llengua durant molts anys. Els pastorets més antics són els que es fan a Olot. Són una versió del naixement del Salvador, una versió en castellà del naixement del Salvador, la redempció de l'esclau, que són d'Antoni Molins i Gelada, que després es tradueixen al català, però la versió més antiga és aquesta, sí. Al segle XIX hi ha molts textos de pastorets, tothom s'atreveix a fer textos de pastorets, arreu dels centres parroquials, arreu dels ateneus es fan moltes representacions, se'n fan versions, es fan
compendis i confegits de diferents textos, i finalment doncs, sorgeixen els autors. Serafí Pitarra, que és l'autor per excel·lència fundador del teatre català modern, doncs fa el primer text rellevant, que és el Bressol de Jesús, on Garrofa i Empallanga, i a partir d'aquí doncs, autors ja més consagrats s'atreveixen o agafen paper en la representació de Pastorets, com és el cas de Folch i Torres, a l'any 16, que construeix els Pastorets a l'adveniment de l'Infant Jesús, o en Pàmies, que també fa l'Estel de Natzaret, i molts altres autors, i llavors ja van estructurant amb una dramatúrgia teatral ja més ben feta els textos que ens han arribat avui dia. Oh, pare, perdoneu-me. En tinc necessitat per viure amb calma. Que si vos me'l doneu tindré esperança de mereixer el de Déu que ha de salvar-me. Oh, fut Satanàs, allunya't! Mon pare el fes per mi, entristit m'espera. I jo no rec tardar ni sols una hora a llançar-me als seus peus colors. Aparta't! Oh, Jehovà, Déu etern, tu que m'escoltes. Els Pastorets entenem que és el gènere d'espectacle nadalenc, teatral, que tracta sobre els fets, l'esdeveniment històric i universal del naixement de Jesús, amb aquesta dramatúrgia del debat entre el bé i el mal i les escenes bíbliques, les escenes de pastors, les escenes d'àngels. El gènere és un debat viu encara. Què passa? Que als textos històrics hi ha més papers masculins que femenins. Els textos moderns o contemporanis, que també n'hi ha, pocs però n'hi ha i segur que n'hi haurà més, aquests ja miren d'equilibrar. I llavors què es fa amb els textos en què domina el gènere masculí enfront del femení? Doncs es fan adaptacions. Els Diables segurament estaven escrits per ser representats per homes i ara fàcilment la majoria de grups opta també a fer una cosa mixta amb homes i dones. Els àngels també estan escrits per ser homes i fàcilment ja a mitjans del segle XX ja s'introdueixen moltes dones a fer el paper de Sant Miquel i de Sant Gabriel. Els Pastorets són un exercici de convivència important a Catalunya, i ja ho han sigut sempre en la història, de convivència, de cohesió social, que és un punt de trobada de la gent s'hi troba bé. També és un espectacle intergeneracional, que hi participen nens petits, també gent gran, cabuda. Una persona que sigui molt extrovertida i vulgui fer representació de paper, doncs el podrà fer, però una altra persona que digui no, a mi m'agrada més la tecnologia o m'agrada més maquillar o això, també hi trobarà el seu paper. I llavors la suma de tot aquest treball és el treball col·lectiu d'un espectacle. Jo nego això que dius, aquest prodigi! No hi ha cert que te'n puga, no ho puc creure! On és aquest nen?